I l'equip de Menorca ha estrenat el seu medaller als Island Games de Guernsey. Aquí teniu els seus protagonistes, són Sebastià Bosch i Joan Begur. S'han penjat la medalla de bronze a la modalitat de fossat olímpic de tir al plat, després de recórrer el desempat. A banda, Emilio Vasco, a qui va incórrer pel carrer 2, s'ha guanyat el bitllet per a la final dels 100 metres llisos, després de fer segon a la sèrie semifinal, amb una marca d'11 segons i 28 centèsimes. En futbol masculí, Menorca s'ha imposat 5-0 a Santa Helena. L'exjugador d'Es Mercadal, Lluís Martínez, ha fet de lliure directe el 2-0. ¡Qué locura!